Hola, en aquest nou vídeo us vaig ensenyar com funciona el llibre digital d'anglès. La setmana passada us vaig enviar un vídeo, però era fet des del meu usuari, és a dir, jo vaig entrar com a mestra, llavors vaig veure que tinc accés a coses que vosaltres no podreu veure. Llavors aquesta és la versió d'alumne. Aquí, en teoria, no tenim cap problema. En aquesta pantalla estem veient el mateix que podeu veure vosaltres. Un cop entreu amb la plataforma, amb el correu, l'email i el password, doncs podeu accedir a aquesta primera pantalla, que és on tenim els dos llibres. Un és l'Activity i un altre és el Classroom. Què més podem fer des d'aquesta primera pantalla? Important, tenim aquest botó. Aquest botó és el que ens indica les notes, vol dir els resultats, mostrarà els resultats dels exercicis que esteu obtenint. Penseu que aquí tenim activat en verd, perquè vol dir que aquest ens mostrarà aquesta pantalla i aquest gràfic de progrés ens mostrarà els exercicis que heu fet del Classbook. I l'altre, si cliquem a l'altre, us mostrarà els exercicis que hem fet del Activity Book. Llavors, us donarà un promig, una nota promig, que va de l'1 al 10, mostrarà la mitjana dels exercicis. En verd, en aquesta gràfica, trobareu els exercicis i en blau trobareu els exàmens. Important, veieu que aquí està cada lliçó, cada unit. Important, veieu que en aquesta surt com una mena de bafarada. Aquí trobareu el feedback, els missatges que jo us escric quan he vist els vostres resultats. Aquí on es trobareu, si us dic, torneu a fer, o ho has fet molt bé, qualsevol missatge que jo us vulgui escriure. Potser ho trobareu sempre desplegant aquest botó d'aquí. Les altres no hi ha res perquè jo no he escrit cap missatge. Sempre heu de buscar per la bafarada. Aquí, en aquest altre botó, anireu als missatges generals. Quan tenim un altre missatge podem accedir des d'aquesta pantalla. Aquí també podeu contactar amb mi. Si escriviu Maria, de seguida veieu, ja ho tenim aquí, i aquí em podeu escriure el missatge que voleu. Si teniu algun problema, si hi ha un exercici que no l'enteneu, podeu accedir des d'aquesta pantalla. Llavors, ara anem a començar a treballar amb el llibre. Anem a Subjects. Dos clics. Hem de tenir paciència perquè va molt lent aquesta plataforma, va molt lent. A veure, comencem, per exemple, com us he dit, comencem pel Classbook. Important, vam dir la setmana passada, sempre hem de clicar al llibre i sobre l'índex. Què passa? Jo estic a la primera unitat, començo aquí la primera unitat, i dic, vinga. Llavors, un cop estic dintre de la primera unitat, amb aquestes fletxes jo em puc moure, puc passar, sempre veieu que està amb el color més fort, vol dir que jo puc, amb paciència, puc anar canviant. Però des de la unitat aquesta, des de la unitat Started, vol dir jo no puc anar a la Unit 1. Jo he de tornar, tancar aquí al final, sempre em puc moure amb les fletxetes sempre que estigui dins de la mateixa unitat. Si no, haurà d'anar aquí al final, tancar i tornar una altra vegada a començar. Tornar al principi i llavors li hauré de dir des de l'índex que vull anar a l'altra unitat, a la Unit 1. I és aquí on ja em podré moure per totes les pàgines. Ara ja sí que podré fer servir les fletxetes i podré anar canviant. Com vam dir abans, si hi ha una càmera vol dir que aquí tinc un vídeo, això vol dir que tinc jocs, aquí n'hi ha listenings i tot això que ens surt com aquesta mena de V baixa vol dir que tinc una activitat. Per fer l'activitat he de clicar, molt important, sempre m'he de col·locar, si la vull fer, aquí, si donaria aquí, sortiria el listening, jo el podria anar escoltant i mentre em col·loco aquí i aquí puc escriure. Molt bé, mireu. Sempre, perquè s'activin aquests botons, el Save vol dir que vaig a gravar la meva feina i l'altre vol dir que vull tornar a començar. Jo dic, m'he equivocat, li puc tornar i tornaria a començar. Ara veieu que no estan activats. Si no estan activats, vol dir que és que jo encara no he escrit res. Tornem i ara ho farem mirant un altre exemple. A veure, ho farem un altre exemple, però ara anirem a l'altre llibre.
Ja sabeu, tornem. Ara anirem a l'Activity. Si vaig a l'Activity, vaig a la Unit 1, tinc paciència perquè comenci a carregar-se. Molt ràpid, ja veieu que no és. Molt bé, un cop s'obre. Sempre com sempre, si jo vull fer l'exercici, li he de donar. Mireu, només teniu dues opcions. La setmana passada sortien més, però en realitat només hi ha dues opcions. L'opció del check, que vol dir comprovar, i l'opció de tornar a començar. No puc, si jo escric la primera i dic, ai, no sé, és que ara mateix no sé, si jo això és així, si m'estic equivocant, no ho puc comprovar fins que les escrigui totes. Sí que puc tornar a començar, dir que aquesta no l'he fet bé, en comptes d'anar amb la fletxeta i esborrar, sí que li puc donar el botó i tornar, perquè el botó aquest veieu que està activat. Però fins que jo no escrigui totes les opcions, no podré corregir-les. Vol dir que si una no la sabeu, haureu d'escriure en què sigui qualsevol cosa, jo no la sé, escric qualsevol cosa i l'enganyem una miqueta, enganyem a l'ordinador perquè ens doni l'opció de que aquesta opció s'activi i pugui corregir. Si no, no s'activarà, no podré corregir. Llavors, només dues opcions, corregir i tornar a començar. I com sempre, al final de tot, a sota de la pantalla surt aquesta fletxeta que la toquem i anem una altra vegada a la pantalla principal. Per moure'ns d'una pàgina a l'altra, dins de la mateixa unitat, ho puc fer amb les fletxes. Si la fletxa es posa de color més fluixet, vol dir que ja he acabat, que no puc anar més enllà. Llavors el que he de fer és tornar a tancar i tornaré a la pantalla principal i des d'aquí, a través de l'índex, és on podré tornar a començar. Molt bé, o sigui que com a resum important, dues coses. Sempre ens hem de moure dins de la mateixa unitat, ens podem moure les fletxes, si no hem d'anar a l'índex i hem de tornar a començar. Tenim dues opcions, l'opció per corregir l'exercici sempre ha d'estar tot fet. Si no, no ens deixarà corregir-lo. L'opció, si no ho sabem fer una cosa, és enganyar l'ordinador, encara que sigui posant unes ratlles, per poder-lo fer i tornar. Un cop està tot corregit, és l'opció que sí que les podeu estudiar, les podeu mirar i tornar-li a donar el botó de tornar a començar i amb aquest podeu tornar a fer l'exercici. Aquí important, per anar a mirar les notes, els resultats que esteu traient, recordeu que és aquest de dalt, i amb aquest de dalt rebreu els meus missatges on us dono el feedback de l'exercici. I amb això jo crec que aquesta vegada ja sí que estem preparats per començar a treballar amb el llibre digital.